vam creure la necessitat de que de la mateixa manera que es feia un traspàs de secundària, ai, de primària a secundària, doncs que també creiem necessari un traspàs de bressol a primària, en aquest cas a infantil. Com esteu? Bé. Esteu, us veig molt contents, eh? Ara, doncs, endavant. Endavant. Per nosaltres, per l'escola de Brussel·les, és molt positiu. Nosaltres sempre hem lluitat perquè érem una mateixa etapa, però fèiem una diferència molt gran. I llavors el que nosaltres volíem i el nostre objectiu i intenció era que hi hagués una continuïtat. Pensàvem que era molt important perquè nosaltres acollim molta informació d'aquells infants que després podien passar a les mestres d'I3 i donar-li més continuïtat, no fer un trencament entre la mateixa etapa, tot i que siguin cicles diferents, però que no sigui un trencament dintre la mateixa etapa. La valoració és molt positiva. Veiem que els nens venen molt ben treballats i que val la pena que hi hagi aquesta continuïtat.